Benvinguts i benvingudes... Ui. Benvinguts i benvingudes, em dic Jana Soteres i això és Política per principiants. Bueno, amb aquest fons que va una mica de tort, però que no va de tort, els quadres estan rectes. Avui us porto un vídeo que, quin vídeo! Parlarem sobre com és això de presentar-se a unes eleccions i quins passos s'han de seguir per presentar-se a unes eleccions i tot el que comporta aquest procés previ a les campanyes electorals. En primer lloc tindríem els partits polítics, que ja en el primer vídeo vam veure. Avui hi tornem a veure, doncs tu com a ciutadà o ciutadana et pots afiliar a un partit i per tant tens l'opció de presentar-te en aquestes eleccions. Tu t'afilies perquè creus en aquell projecte i perquè consideres que la teva ideologia compleix tot el que comporta aquest partit polític. I llavors hi ha les persones independents, com és en el meu cas, que decideixes que et sents afí a la ideologia i decideixes sumar-te en aquesta llista. En segon lloc, hi ha les col·lisions. En aquest cas són partits que decideixen sumar esforços per aconseguir un objectiu en comú i presentar-se conjuntament. En tercer lloc, trobem les agrupacions d'electors. Són gent d'un municipi que troba necessari presentar-se conjuntament i es crea una assemblea. Aquesta opció, prèvia a presentar-se, ha de buscar recolzament, ha de buscar gent que la recolzi i per tant ha d'anar a buscar firmes per poder-les presentar a la Junta Electoral i així constituir-se com a grup municipal. Ja tenim explicat les diferents opcions. El segon pas són les llistes electorals. Aquestes paperetes que ens arriben a casa que tenen els noms de la gent que es presenta, doncs és això. Per crear una llista hi ha diverses formes, que va molt relacionat amb la ideologia de cada partit. I ho pots fer o decidint-ho entre tots i de forma participativa, o que el cap de llista, que es considera que és el més important per alguns partits, triï les persones que vol que vagin amb ell durant aquells 4 anys. Com a punt important i a tenir en compte, per sort actualment no hi poden haver només llistes d'homes o només de dones, han de ser paritàries. Una de les estratègies que es fa és fer el sistema cremallera, home-dona, i així d'aquesta manera es veu que hi ha tants homes i tants dones iguals. Normalment es fa per això, perquè es vegi que la llista és del mateix nombre d'homes i de dones. En tercer lloc, i bastant simultàniament mentre s'està creant la llista, es crea el programa electoral. Juntament amb la llista ens arriben les propostes més interessants del programa electoral. Aquest és el que defineix quines són les línies polítiques que vols portar a terme durant els pròxims 4 anys. Què és el que hauríem de fer com a ciutadans? Doncs com a ciutadans seria interessant que ens el llegíssim complet, però és molt gran i entenc que costa molt. Però d'aquesta manera, quan acaba la legislatura, podríem saber si s'ha complert o no s'ha complert el que deien que es faria. També haig de dir que encara que siguin molt totxos, és molt interessant llegir-los a vegades perquè et fa veure quina és la realitat del teu poble o de la teva ciutat i saps més bé com funciona tot plegat. D'aquesta manera també ens estem formant com a ciutadà i també ens ajuda a empoderar-nos com a ciutadà, perquè realment qui té la importància d'un municipi som els ciutadans, som la gent que vivim allà. Per molt que el govern faci una cosa o faci una altra, qui ha de decidir si es fa o no es fa és la gent. Per això també les eleccions i per això són els programes electorals, perquè tu te mires el programa electoral i dius ostres, doncs a mi m'interessaria això, això i això. Si no comparteixes, doncs estàs votant una cosa només pel nom o per la ideologia o per X cosa, però no saps ben bé quines són les propostes que planteja aquest partit polític. I ja per últim, l'últim pas és presentar tots els documents i molts més que he anat explicant a la Junta Electoral.
Aquest és el que valida si un partit és vàlid o no és vàlid per presentar-se. Aquest procés es fa aproximadament un mes abans de que comenci la campanya electoral i el procés de creació d'un partit o d'una agrupació electoral aproximadament comença un any abans. En el propi vídeo ja m'endreçaré més amb el tema de la campanya electoral i el ple de Constitució. En el meu cas va ser per mi una experiència molt nova i també va ser com molt estranya perquè sóc la més jove del plenari, per tant vaig formar part de la mesa d'edat. I per tant tot era nou, molts protocols i és un tema molt interessant que ja us explicaré en el pròxim vídeo. Espero que us hagi agradat molt i ens veiem molt aviat en el pròxim vídeo.